Bon dia, avui porto un vídeo d'una cosa que m'han demanat, però que m'ha semblat molt interessant explicar-vos, i us vinc a parlar de la PAC Baix Montseny. Per qui no ho sàpiga, la PAC és PAHC, i en aquest cas no vol dir Plataforma d'Afectats per la Hipoteca, sinó Plataforma d'Afectats per l'Habitatge i el Capitalisme, entenent que el capitalisme com a sistema econòmic té alguna cosa a veure amb els problemes en l'habitatge que tenim actualment. Pista, és bastant possible que així sigui. El que us vinc a explicar va començar a passar al gener del 2020, quan l'obra social de Caixa, el projecte social de la PAC, Baix Montseny, va recuperar, alias ocupar, un bloc de la Sareb i el va anomenar Bloc Caliu. Aquest bloc estava mig construït i feia 10 anys que no hi vivia ningú. I mitjançant gent de la PAC i de la comarca del Baix Montseny i de les altres comarques, com el Vallès Oriental, doncs en 15 dies van aconseguir acabar la instal·lació de llum i aigua i habilitar la cuina i el lavabo, i van aconseguir uns habitatges habitables. Actualment hi viuen 9 adults i 10 menors, i aquests han creat una forta xarxa tant amb la PAC, que els hi ha ofert aquest projecte, com amb la resta de veïns. Això no s'acaba aquí i, òbviament, la PAC i totes aquestes plataformes volen facilitar l'accés a la vivenda amb qui no té aquests privilegis, qui té una situació de vulnerabilitat. Qui ho té xungo, vamos, no? O sigui, qui no pot accedir a l'habitatge. I això és un fet que es dona més sovint del que ens pensem. Les últimes notícies és que a principis d'agost va arribar una demanda per part de la Sareb, que era propietari dels pisos, que és un banc propietat mig de l'Estat, mig d'accionistes privats, que ara us explicaré què és. I han començat unes negociacions que, esperem que arribin a bon port. La Sareb va néixer el 2012, quan es van rescatar 8 bancs espanyols perquè hi havia una crisi del copón. Amb tot això es van agafar els actius tòxics d'aquests 8 bancs i, a part d'ingressar-los 60.000 milions d'euros que la majoria no tornaran, es van agafar tots aquests actius que eren immobles i es van posar en un banc, que és la Sareb. Els actius tòxics són la merda que no vol ningú, vamos. Això es va fer així per facilitar que tota aquesta toxicitat en sentit de diners es quedés només en un lloc i que no perjudiqués els que ja havien estat rescatats. L'objectiu de la Sareb és treure la màxima rendibilitat a totes aquestes propietats, vivendes, el que sigui, actius en general, i no pas facilitar l'accés a la vivenda per part de la ciutadania, un fet que està contemplat a la nostra pròpia Constitució. Si ens posem a destripar què hi ha dintre de la Sareb, veurem que la meitat de l'accionariat és públic i l'altra meitat és privat. Dintre del privat hi ha els bancs rescatats, òbviament, però hi ha tota la resta de bancs d'Espanya menys un, BBVA. Després també hi ha 4 asseguradores i al final la Sareb acaba negociant per treure la màxima rendibilitat, cosa que fa que acabi negociant amb fons d'inversió privat, com són a vegades fons voltor. L'ètica aquí no està molt a l'ordre del dia, la veritat. Per acabar, una dada. El 2019 la Sareb dona per perduda la seva inversió inicial en un 92%. Això vol dir que un 92% dels diners que s'han invertit allà, públicament també, es donen per perduts. Han anat who knows where? Siguem transparents, intentem buscar el benefici col·lectiu, o sigui, no pot ser que hi hagi gent sense cases i cases sense gent. Això mai és. No entra a les nostres ments. No hauria. Al final, aquests col·lectius, organitzacions o com li vulgueu dir, arriben a tapar forats que l'Estat mateix no tapa o que no li interessa tapar. O no me lo esperava. I necessiten tot el nostre recolzament, tot el recolzament popular que puguin per fer front a vegades davant del propi estat. I us animo a assistir a les assemblees, a assistir als actes que fan, el que sigui que podeu aportar, segur que us ho agrairan. I si voleu estar atents, doncs aquí us deixo les seves xarxes socials. I res, us animo a que recolzeu aquests projectes que a vegades ens fan una mica de mandreta, i el meu mateix. Moltes gràcies per escoltar-me i espero que us hagi interessat el vídeo.